jóvenes, éramos tan jóvenes. Soñaba yo y soñabas tú, y fue la verdadera razón de mi vida, nuestro sueño sin temor. T'agafaré de totes les formes, però ara tu ves mitja piscina i vine. Ja està. Vale, ja puja i salta. Quan vingui aquesta noia, que surti. Ah, molt bé, molt bé. Ja està? Ja no vols més, ja? Tira cap a baix. Així. Però obre els ulls, no? Sí, per això, veure els ulls. Va, 1, 2. Aquesta càmera és molt agraïda, i té l'avantatge que pots filmar sota l'aigua. A veure, posa't cap allà On? i em tiraré amb els peus així i m'agafes de cap. Vale, va. Mira cap allà, cap allà. 0. Ja, prou, ja. Vale. Àngel. Àngel. Sí, també surts a la filmació, Què passa? No, hem fet aquí un anunci. El meu barri té racons amb gust de sal. El meu barri té color de gent amiga. No saps mai on trobaràs aquella olor de llet recent munyida. Al meu barri si t'atures pots sentir el soroll que feia el tren damunt les vies, el xivarri de la fàbrica del cànem i de les dones que hi treballen. El meu barri està content quan la gent surt al carrer, del passejar i fa un xat del viatger.